Hi ha un text de Ulrich Beck, no? Que és un dels sociòlegs que millor, jo crec, que ha analitzat la situació actual, que diu que estem en una època en la qual moltes vegades ens acompanyen zombis, no? Zombis en el sentit de morts vivents, no? Conceptes zombis. És a dir, hi ha temes que es moren i temes que neixen, no? Per exemple, doncs, després de 244 anys de fer-se, l'Enciclopèdia Britànica ha tancat, no? I per què ha tancat? Perquè no pot competir en Wikipedia, no? Per què poso aquest exemple? Perquè és un exemple, crec, molt clar del que està succeint, no? És a dir, el canvi tecnològic, subratllo la paraula canvi tecnològic, no? Sense ser deterministes, però és evident que cada gran moment de canvi d'època hi ha hagut un canvi tecnològic molt important, està posant en qüestió moltes de les institucions, no? Educatives, formatives, productives, etc., polítiques, que han sigut els grans espais d'intermediació durant molts anys, no? O sigui, Internet el que està posant en qüestió són tots els processos d'intermediació que no aporten valor per si mateixos, no? És a dir, si jo compro un bitllet d'avió, no cal que vagi amb una agència de viatges. Si vull anar a caçar elefants a Botswana, segurament sí, no? Perquè llavors és més complicat. Però si simplement vull comprar un bitllet d'avió, no caldrà que faci aquest procés. És a dir, el valor que tindria anar a l'agència de viatges no el té, no? Jo puc fer-ho directament, no? Vaig llegir una frase d'un canadenc que em va agradar molt per explicar això, no? Perquè no us penseu que sóc ciberoptimista o ciberpessimista, estic simplement dient que això és un canvi molt important, no? Aquest canadenc, que es diu Mark Poster, deia, diu, Internet, hi ha molta gent que es pensa que és un martell, no? Internet és Alemanya, no? No Alemanya per la Merkel i tot això, que tot el dia és Alemanya, no? Sinó, el que havia de dir és, si a mi el que jo estic fent em regalen un martell nou, és un instrument nou, jo seguiré fent el que feia, ho faré més ràpid, més àgilment, més còmodament, però a mi no em canviarà la vida, el fer-ho amb aquest martell nou. Si jo me'n vaig a Alemanya, no? Haig d'aprendre una llengua nova, les relacions socials a Alemanya són diferents de les de Canadà, els dolents i els bons d'Alemanya, que també n'hi ha, són diferents dels dolents i els bons de Canadà, a mi em canvia la vida en Alemanya, no? Llavors ell proposava, diu, mireu-vos a partir d'ara les organitzacions dient aquestes són martell, aquestes són Alemanya, no? És a dir, quines organitzacions han pensat en termes de que Internet és simplement un element nou per seguir fent el que feien d'una altra manera, o estan repensant les seves organitzacions amb clau del que significa un espai en el qual les intermediacions no tenen el valor que abans tenien, no? A diferència del 14M, en què la gent manifestava que els partits i el Parlament i les institucions, que són les eines d'intermediació i de decisió, canviessin el que havien fet les seves polítiques i les seves decisions, el 15M deia els polítics i la política forma part del problema, no és la part de la solució. O sigui, també la manera de fer política està en discussió. O sigui, estan d'alguna manera plantejant una forma d'acció política pensada més en claus d'Alemanya que en clau de martell nou, no? Si aquesta expressió servís, no? Finalment, què està també reapareixent, perquè no es pot parlar d'aparició, el debat sobre una tercera categoria que durant el segle XIX i segle XX apenas s'ha esmentat i tenia vivència, que és la categoria de lo comú, no? O sigui, fins ara, durant el segle XIX i segle XX, diguem, des de les famoses enclosures, no? del capitalisme, que el que va fer va ser agafar els béns comunals i trencar-los, no? I convertir-los en propietat privada, no? Partint de la hipòtesi, que és aquesta idea de la tragèdia dels comuns, no? Que tot el que no és de propietat individual acaba arruïnant-se, no? Bueno, el Premi Nobel d'Economia de fa 2 anys, de l'Elinor Ostrom, li van donar perquè va demostrar en un llibre que ha sigut ara acabat de traduir, que és una mena de compilació que demostra la quantitat de comuns que hi ha al món, el seu nivell de sostenibilitat ambiental i que els comuns no acaben amb tragèdies, sinó que poden ser governats, no? Hi ha un sistema de govern de lo comú. I lo comú té una diferència significativa amb el que és propietat privada o propietat estatal, que és, d'alguna manera, la no propietat o la propietat dels que formen part d'aquella comunitat del bé. És a dir, no és que sigui gratuït i d'accés universal,
hi ha una comunitat, perquè aquesta comunitat governa aquest bé. Què tenim en l'àmbit digital? Digital Commons, Creative Commons, és a dir, aquesta lògica també, no? Wikipedia, quin és el millor exemple segurament en l'àmbit digital de bé comú? És Wikipedia, no?